Per a mi, escriure és viure, viure és escriure. Així ho va dir Maria Antònia Oliver i així es pot resumir la seva vida i trajectòria. L'escriptora nascuda a Manacor va consagrar la seva vida a la novel·la, però també va desplegar creativitat i va ser pionera en professionalitzar la tasca de narradora, de traductora, de correctora i guionista. Va ser una gran professional de la literatura, com a novel·lista, com a articulista, com a guionista audiovisual i també com a traductora, que és una de les parcel·les en les que et saleix d'una manera més destacada, com a, per exemple, traductora de, especialitzada en Virginia Woolf, però també amb altres grans autors com Herman Melville, com també va traduir Peter Pan de Barry, El conte de Nadal de Dickens. En una màquina d'escriure com aquesta, tecla a tecla, Maria Antònia Oliver plasmava les seves obres en revoltada de la seva biblioteca plena d'obres d'autors com Antoni Maria Alcobé, Jane Austen o Virginia Woolf, entre molts d'altres. Així ho has creat la Fundació Mallorca Literària a la Casa Llorenç Villalonga de Binissalem, un espai reconvertit en una sala de lectura i d'homenatge, un punt de trobada viu i acollidor per celebrar la seva escriptura a través de les lectures que l'acompanyaren. Vam pensar de crear un espai que fos híbrid entre un espai per venir a llegir o fins i tot agafar llibres en préstec, és a dir, mantenir vius aquests llibres, que no fossin només un decorat aquí, i en el mateix temps també que pogués servir per divulgar la figura de Maria Antònia Oliver i per aprofundir en el seu coneixement. També es preveu donar a conèixer la figura i l'obra de Maria Antònia Oliver a partir d'una selecció d'objectes i documents seus representatius, que estaran exposats a la sala i seran una finestra al món de l'autora.